L'Ajuntament i la Diputació de Barcelona van signar un conveni l'any 1988 per a la creació d'un centre de cultura contemporània a Barcelona. L'antiga Casa de la Caritat al Raval va ser l'espai escollit per ser-ne la seu. Després de 3 anys d'obres de remodelació es va inaugurar el Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, un espai que va néixer amb un objectiu molt clar. Ofereix cultura contemporània de qualitat al ciutadà. Té una sèrie d'eixos temàtics, un dels quals, que és des de la seva fundació, és la ciutat, l'espai urbà i l'arquitectura, però amb el temps n'ha anat obrint uns altres. Per crear el Centre de Cultura Contemporània es van inspirar en el Centre Pompidou de París. En aquests 20 anys, però, ha desenvolupat una personalitat pròpia i diferenciada de la resta de centres d'art contemporani. Ofereix moltes temàtiques i toca tots els llenguatges i tots els formats. Per tant, nosaltres, en certa manera, competim amb tothom i competim amb ningú. Podem arribar a fer coses que fan altres, sovint, però ningú és com som nosaltres. Ara, el CCCB es planteja nous reptes de futur, com el finançament i el tipus de públic, però especialment com afrontar la revolució digital. Com hem d'integrar i com hem de saber pensar la cultura de forma presencial i de forma digital i com això es combina i com això es complementa. El Centre de Cultura Contemporània de Barcelona va decidir celebrar el 20è aniversari amb 20 accions diferents. Per exemple, encetar una nova línia d'exposicions i de reflexió sobre la tecnologia i la ciència, que s'ha iniciat amb l'exposició Big Bang Data.